Bé, abans del convidat, una perla molt simpàtica i a la vegada terrible. L'altre dia, en el programa d'Antena 3, El Diario, que ara porta no l'enemiga pública número 1, que està de vacances o mig jubilada, Patricia Gazañaga, sinó que porta la Sandra de Viu, es va presentar una sèrie de ciutadans, veïns de la ciutat, si no recordo malament, de la ciutat de Benifaió, a València, que estan encesos perquè no poden viure ni dormir, perquè hi ha una criatura viva que no els deixa viure. Endavant. Nuestros próximos invitados tienen un vecino que no les deja en paz. Es peleón, picotea entre horas y tiene un harén para él solo. Pero lo peor es que canta sin parar las 24 horas del día. Escuchar el sonido que escuchábamos así 24 horas al día, ¿qué supone? Lo odiáis, ¿no? Vosotros queríais hablar con él, pero él no ha podido venir porque estaba en la operación del gallo. Que esto va en serio, va. Parece ser que el gallo está bien, no sé si cantará o no. Espero que no. Bé, això és a Benifaió. Efectivament, hem tingut una decepció perquè esperàvem que arribés el gall, però es veu que l'estan operant, com ha dit d'això. No sabem si l'operen de les cordes vocals. És aquest pollastre que es veu que té a tots els veïns absolutament bé. L'estan operant o l'estaven operant. Els mantindrem informats puntualment sobre l'estat de salut del pollastre aquest de Benifaió.